Soc Miquel Torrent, soci de l'Agrupació Astronòmica d'Osona, i avui intentaré explicar el viatge que vam fer amb els de l'Agrupació Astronòmica de Sabadell l'abril de l'any passat per veure l'eclipsi de Sol a Austràlia Occidental, concretament a Exmouth. Abans de començar, agrair als companys de viatge Rosa Camproví i Josep Singla, que estan aquí presents, per la seva contribució a aquesta presentació, ja que amablement m'han cedit text i imatges de la seva, com en altres ocasions. Sempre m'estalvia feina. Bé, els de Sabadell ja havíem fet dos viatges anteriors al continent australià per veure... Això no funciona, no em passa la diapositiva. Tu no em passes la diapositiva. No, no, és que poso per aquí. Ara, ja està. Ja m'ha passat. I bé, hem fet dos viatges. Un era en una petita localitat del sud d'Austràlia, que es diu Ceduna. Va ser el 4 de desembre de 2002 i ens van explicar que havia durat només 32 segons i encara un doblet els hi va esgarrar una mica la visió. L'altre viatge el van fer aquí al nord-est, a Cairns, a la zona de la Gran Barrera de Corall, i aquesta va ser el 13 de novembre de 2012 i en aquesta ocasió eren 20 participants i el van poder veure perfectament després de la pluja. I l'any passat, el 2023, vam fer aquest que explicaré ara, a la petita localitat d'Exmouth, que és aquí a Austràlia, al nord-oest, més o menys, l'oest-nord-oest, el 20 d'abril de 2023 hi havia l'eclipsi, i aquest poble té uns 1.000 habitants, es veu, i bueno, el dia de l'eclipsi hi havia potser 20 vegades més. I és clar, com que no hi ha prou infraestructura hotelera, vam haver d'aixecar un campament per poder-hi estar. En aquesta ocasió hi vam anar-hi només 16 persones, si és el grupet, aquí és a Perth. Esclar, hi havia molts dels habituals que, com que hi havíem fet dos viatges en aquest continent, ja no es van tornar a apuntar, però esclar, és tan extens aquest continent que bona part d'Europa, com es veu aquí, cabria dintre. És com si haguéssim fet un viatge al sud d'Itàlia, un altre aquí al nord de Polònia i l'altre més allà de Portugal, quasi bé a les Açores. Vol dir que són llocs diferents, això. Tota la gran illa conforma, un sol país, que és el sisè més gran del món. Després de Rússia, Canadà, Xina, Estats Units i Brasil. I això, jo, aquí hi ha una petita anècdota, que jo tenia un record dolent del col·legi, un record erroni del col·legi, que pensava que Brasil tenia 5 milions i mig de quilòmetres quadrats. I esclar, Austràlia en té 7 i mig, i jo em pensava que Brasil, esclar, era més petit. I em vaig jugar una cervesa d'aquelles que fan a Austràlia amb el conductor i la vaig perdre perquè realment Brasil en té 8 i mig. I llavors sí que és així. Després vam arribar a la ciutat que vam arribar a Perth, que és la ciutat, la capital, la ciutat més principal d'Austràlia Occidental. És una ciutat que té uns 2.100.000 habitants, però com que té una àrea metropolitana molt extensa, perquè hi ha, per exemple, el riu Swan, que és el que passa, el riu Cygnet, traduït, fa com uns eixamplaments, com uns llacs enormes, i bueno, hi ha molt espai, i per tant hi ha qualitat de vida, ja es veu, vull dir, és molt interessant. Llavors aquí a la nit, una vista del downtown, grans parcs, hi ha grans parcs naturals aquí, veus el riu, això és riu, encara que sembli un mar, és un riu que s'eixampla i va a desembocar a Fremantle, que és el port d'aquí, que és tota la gran àrea metropolitana. Inclús hi ha trens cada 2x3 i això.
Llavors vam ser també el dia de Sant Jordi allà, després, abans de marxar, i aquí es pot veure en una avinguda principal que es diu Sant George Terres, que és el nom de Sant Jordi. Hi ha una estàtua i més la catedral també té el nom de Sant Jordi. Aquí també hi havia altres imatges de Sant Jordi en una zona cèntrica que hi havia uns edificis així estil anglès i també hi era. Llavors hi havia una, en aquesta mateixa avinguda, hi havia una espècie de muntatge com el Hollywood Boulevard, que hi havia tota gent famosa, plaques a terra. Hi havia esportistes, polítics, artistes, en aquest cas era un atleta, i bueno, hi havia això. També hi havia el punt zero, quilòmetre zero, on sortien totes les carteres d'Austràlia Occidental. Això no sé què em recorda, un lloc d'aquí a la Península Ibèrica, que també surten totes les carreteres d'allà. Això també ho feien. I d'aquí nosaltres vam sortir també a fer l'expedició. Vam fer uns 2.600 quilòmetres entre pujar i baixar, repartits en 4 etapes de pujada i 3 de baixada. Vam fer aquestes parades per aquesta carretera. Ai, aquí tinc el ratolí. Aquesta carretera, si ho veig, aquí. Aquesta carretera és la Nacional, com és? La Nacional 1, penso que sí, Nacional 1. Aquesta carretera que va fins a Darwin i més enllà encara. En realitat, un tros no el vam fer per aquesta, sinó que vam fer per aquesta de la costa, que en diuen la Indian Ocean Drive, la carretera de l'Oceà Índic, perquè això és l'Oceà Índic, com sabeu. Amb llargues rectes, hi ha rectes de vàries de més de 100 quilòmetres. Esclar, aquí vas trobant benzineres que són imprescindibles, perquè com que n'hi ha població, pensem que a l'Austràlia Occidental hi viuen uns 2.800.000 habitants, dels quals 2.100.000 estan a Perth. I l'extensió de l'Austràlia Occidental són 2,5 milions de quilòmetres quadrats, és com 5 vegades Espanya. Per tant, la densitat de població és baixíssima. I és clar, si n'hi ha benzineres d'aquestes, no trobaries res. Aquí podries doncs, repostar, menjar una mica, comprar el més bàsic. Algunes benzineres d'aquestes recorden l'oest americà, sembla la ruta 66. Llavors, les senyals, com veieu, no hi ha cèrvols, els senyals d'animals, no hi ha cèrvols, sinó que hi ha cangurs, que és el que més pots trobar. Poden travessar cangurs o emús, bàsicament, el que hi ha més que trobes a la carretera. A mesura que anàvem fent camí cap al nord, esclar, ens acostàvem cap al tròpic de Capricorni, cap a l'Equador, per tant el paisatge anava canviant. I vam aprofitar per visitar bastantes formacions, diverses formacions geològiques, com aquestes dunes, les dunes de Lancelin, són les més grans d'Austràlia de l'Oest. Són dunes que l'ha portat el vent, són terra endins, això és curiós perquè les ha portat del mar, les ha portat el vent terra endins i estan separades del mar. Aquesta concretament feia més de 2 quilòmetres, crec. Feia, ho tinc apuntat aquí, uns 2 quilòmetres de llarg. I aquesta permetia pujar-hi amb bugui, amb quad, amb moto, amb bicicleta, baixaven amb planxes de surf. Aquí en tenim una que veiem un que s'ha fotut una gran revolcada, aquí sabíeu que té les cames a dalt. Té les cames a l'aire, té la planxa de surf aquí. Veieu el mar que està separat de la duna. O sigui, les dunes aquí. I, esclar, això a mi personalment em va semblar una falta respecte a la natura. Però haig de dir que després en van veure moltes altres i aquelles les tenien intactes. No sé si per llei o perquè no hi havia hagut promoció turística. La qüestió és que la majoria eren intactes, però aquesta em va semblar excessiu. Tinc aquí un xou a la gent. I després una altra cosa que vam veure molt curiosa és el desert dels Pinacles, el Parc Nacional de Nambu, unes estructures de pedra calcària provinent d'unes petxines de fa uns 25 o 30 mil anys. O sigui, a l'inici era com aquestes dunes blanques que hem vist. Es va convertir llavors aquestes petxines, es van transformar en sorres riques en calci, que el vent va apilar en dunes mòbils terra endins, el mateix que està passant ara. Però això ja passava fa 25 o 30 mil anys. Hi ha diverses teories de com es van formar els pinacles, però bàsicament hi ha dues opcions més plausibles. Hi ha una que és la carstificació, que és el fenomen càrstic, que és allò, el fenomen de dissolució del carbonat calci, que és el que fa aquestes coves que trobem amb estalactites i estalagmites. Són fenòmens de dissolució i precipitació del carbonat calci, amb unes reaccions químiques complicades, però bàsicament és això. I diuen, una teoria és que diuen que es va formar unes canalitzacions que després es van cimentar i van resistir l'erosió eòlica, l'erosió del vent, el vent es va endur després, i el que va quedar, precipitat de calç, va quedar. Però jo personalment crec més en la segona opció, que diu que els pinacles van formar mitjançant la preservació de molles d'arbres, on les arrels es van convertir en conductes d'aigua subterrània, donant lloc a la precipitació del calcret induït dur,
I després l'erosió eòlica els va deixar al descobert. Jo aquí hi veig, jo hi veig un arbre, no sé, potser vaig equivocat, però hi veig arrels d'arbre, aquí veig com si fossin arrels. I crec més o menys la teoria, però esclar, ningú sap això. Després hi ha una altra cosa curiosa, són els termiters, això és més ja tirant més cap al tròpic, eh? Més amunt, a baix no n'hi havia. Aquests termiters poden tenir més de 100 anys d'antiguitat i pot i viure més d'un milió de termites, més d'un milió de tèrmits. Aquí en tenim un altre. Aquí no sé si veieu que porta... La mestra es porta una reixa, ja us explicaré després el per què, això. Després, una de les coses més curioses, per això més interessant científicament, són els estromatòlits. Els estromatòlits són els dipòsits calcaris originats per colònies de cianobacteris, que són els éssers vius més antics que es coneixen i que amb el procés de la fotosíntesi es creu que són els que van transformar l'antiga atmosfera de la Terra i van alliberar l'oxigen que respirem. O sigui que en principi són vius gràcies a aquests bitxos, a aquests bitxitos. Hi ha colònies fòssils datades en 3.500 i 3.700 milions d'anys i se'n poden trobar de vius en 12 llocs del món, entre ells aquí. Aquí hi ha cianobacteris vives aquí. Van poder veure, això és molt interessant, perquè és, només es veu en alguns llocs del món, això, i és un, com un resto del que va ser, això hi havia grans quantitats a la Terra, i va ser el que va fer l'atmosfera tal com és amb oxigen. No com ara exactament, però va ser l'embrió. Després també van veure molts tipus de platges, per exemple aquesta amb un pilot d'algues, que d'algues mortes que era força pastida, la veritat. Per exemple, aquesta, això és una platja d'un llac, això és el Pink Lake, llac rosa, que degut a la concentració d'algues productores de carotenoides, que és com el llac rosa aquell que hi ha a Senegal, famós del Dakar, això és el mateix fenomen, més o menys. O aquesta de més de 60 quilòmetres, no sé si veieu, espera't, ja em sé veig molt. És que el lloc és fins aquí baix, és enorme, i veieu que són petxines, això, Això es diu fermada per closques, per això es diu Shell Beach. Em vam apilotar aquí unes quantes perquè es veiés. Ho vaig fer amb les mans així per poder tirar la foto. I es veu ben clar que són... Bueno, això és el fenomen inicial d'allò dels pinacles. Però això falta mils i mils d'anys perquè si es forma una cosa igual. Llavors resulta que aquesta profunditat té uns 10 metres de profunditat de closques. I després el que passa això, comença el procés al més fondo, les capes més fondes, ja estan es comencen a solidificar. I això ho feien servir, tallaven uns blocs, feien servir per construcció. Passa que ara això està prohibit per preservar la platja, només deixen treure'n controladíssim per restaurar edificis històrics i res més. Però bueno, és molt curiós, Després també vam veure penya-segats capritxosos amb l'erosió, amb les platges, o aquí unes roques molt antigues, aquestes són molt antigues, també amb diferents formacions rocoses. O les vistes del riu Murchison, aquest riu Murchison, bueno, es diu Murchison, aquí precisament, aquí que estem de secada, allà estava més alt de nivell del normal. No sé si veieu aquí que hi ha tot d'arbres que són més colgats. Tenia un nivell més alt del compte, havia plogut bastant. I aquí van construir aquest mirador tan bèstia, això és penjat, aquest mirador penjat, que està a uns 100 metres d'altura per poder tirar aquestes fotos. O també es podia mirar des d'aquesta finestra geològica degut a l'erosió, que darrere tenim el riu Murchison aquest. Aquest riu Murchison és bastant... bastant llarg, bastant important. Després, també vam poder veure, en una altra zona, manglars. Manglars ja sabeu que són aquells arbres que les arrels estan a l'aigua salada i són molt productius en naixement de peixos. Aquí es veu, has vist que aquí hi ha un termiter. No sé si ho veieu, que hi ha un termiter aquí. Ara l'he descobert. Doncs bé, bueno, doncs, això són els manglars que vam veure en una excursió que vam fer per Yardy Creek, que aquí penjats hi havia uns ratpenats d'un tamany més gros que els d'aquí, bastant més gros que els d'aquí. Després vam veure naturalment cangurs, era una altra zona. Aquí hi havia uns koalas, que hi havia una espècie de parc zoològic, una cosa entre zoològic i parc, que els van portar de l'est i al sud, perquè aquí no hi ha boscos d'eucaliptus, en aquesta zona no hi ha boscos d'eucaliptus. Hi ha algun eucaliptus suelto, però boscos no. Llavors aquí els anaven a menjar i els van portar, però no, aquesta zona no n'hi ha de koalas. Després van veure dofins a Shark Bay, un altre lloc, uns dofins aquests els hi portaven, venien cada dia a esmorzar. Doncs clar, deien que els donaven només una mica de menjar perquè no els desacostumessin, que ells caçaven igual i que més venien a agafar el suplement, diguéssim. Però era curiós, tota la gent alhora anava allà a tirar fotos i venien els dofins. Després, això són els wallabies, això amb aquesta espècie de penetració del mar a dintre, el Yardy Creek, que van veure allò dels manglars. Aquí en els penya-segats hi havia aquests wallabies, que són els marsupials,
que es camuflen molt bé aquí entre el... costava molt de veure'ls, es mimetitzava molt bé amb les roques, eh? I també vam veure aquí un parell o tres de nius d'àguiles pescadores, que estaven també aquí dels mateixos penya-segats. Al llarg del viatge vam poder observar aus de tot tipus, aquesta gent no sé ni quina és, per exemple, això que és dels pelicans, aquest corb marí, aquest estava perd. Els corbs marins aquí vaig veure que eren més grossos i que tenien el tronc blanc, aquí són tots negres o grisos. Aquest és una mica dit per un corb marí, que passa que l'espècie d'allà era diferent. Fins i tot aus més grosses com els emús, que són els emús, aquí venien aquí en un lloc que van veure els dofins, aquí venien per aquí, va ser que hi ha alguna teca, s'ho suposa, perquè això que s'acostessin tant. I però em veien per això per la carretera, perquè van travessar la carretera, aquests eren salvatges, eh? Havien... Els emús són més petits que els estruços, eh? Però és un tipus de la família. Què més hi ha aquí? Llavors, sense oblidar les omnipresents cacatues. Aquestes cacatues eren com aquells coloms. A les zones urbanes també n'hi havia fora de les zones urbanes, i aquestes sí que demanaven teca, oi, aquí amb en Josep, en tenia dues aquí posades, i estaven anaven picant les engrunes sobre la taula de l'esmorzar, vull dir. També n'hi havia d'altres colors, eh? No totes eren blanques, n'hi havia de negres i això, però... És curiós perquè de coloms no en van veure, en canvi hi havia cacatues, curiós. Sí. Pocs dies abans de l'eclipsi, el nord de l'illa va estar afectat pel cicló Ilsa. Aquest cicló, nosaltres havíem de veure l'eclipsi aquí, a la península aquesta, aquí a Exmouth. I anava baixant cap aquí i vam dir, ai, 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 que potser ens ho xafa tot. Però resulta que no, vam estar de sort i va passar més cap a l'est, veus? Va passar més per l'est. Aquí tenim el lloc de mirar l'eclipsi i va passar gira avall. Ara, l'efecte que va tenir és que allò que us explicava d'aquella xarxa, que totes les mosques, unes mosques petites, les va arrossegar totes cap avall, abans d'hora, perquè em sembla que més tard ja estava previst que n'hi haguessin, i havien de tapar-nos a la cara i perquè es ficaven per les orelles, pel nas, per... un desastre. Fins que es va descobrir les reixes aquestes baratetes. Suposo que els havien fabricat els xinos i apa. Afortunadament, això. Llavors, aquí, els caçadors d'eclipsis provenien de tot el món. Molts de Japó i d'Estats Units, però també anglesos i alemanys, i naturalment molts australians. De catalans pràcticament no vam trobar. Però cal destacar que sabíem que en Josep Massalles, que és el president d'Àster, estava per la zona, no el vam trobar, però em diuen aquí els de l'agrupació que aquest diu que segons amb l'eclipsi anular del 14 d'octubre passat ja han observat 40 d'eclipsis. Aquest porta una trajectòria. I vam trobar, vull dir que vam trobar, va haver un català d'adopció, aquest noi que era iraní, però que vivia a l'Escala. I inclús crec que parlava català. I promocionava els eclipsis que vindran a la Península Ibèrica, el 26, 27 i 28, es dedicava al turisme i estava promocionant els eclipsis. Molt curiós, eh? Iraní, que el trobes a Austràlia, que es viu a l'Escala. Sí. Aviam, després, això. Com ja hem dit abans, els australians, molts de la llunyana costa est i sud, es desplaçaven majoritàriament en caravanes i sobretot en autocaravanes. Això és el que més corria. També, ojo, aquí s'ha d'explicar que hi ha el turisme gris, a part de l'eclipse, que són la gent que s'ha jubilat i molts inclús es venen a la casa, però encara que no se la venguin, agafen una caravana i recorren tot el continent, que ja hi ha tela, com als Estats Units també hi ha gent que ho fa, i el poc trànsit que hi ha, la majoria són gent d'aquesta. A mesura que ens acostàvem a la zona d'observació, augmentava l'afluència de vehicles d'aquest tipus, sense haver-hi cap aglomeració, eh? Perquè la zona d'aquesta zona ja hem dit que era molt remota, i ojo, el 90% dels vehicles eren tot terrenys. Per trobar turismes tenies d'anar a la ciutat, cap a perd d'això. Aquí turismes, poquíssims. Una curiositat a destacar és que vam travessar el tròpic de Capricorn. El paral·lel 23 minuts, 27 graus, 17 segons, sud. Quan estudiava batxillerat em deien que era 23 graus, 27 minuts, 6 segons. Però a Wikipedia he trobat 17 segons. No sé si que s'ha mogut o que l'han actualitzat o que tenen millors mètodes de precisió. No sé, la qüestió és que a Wikipedia diu 17 segons. També es va intrigar que la carretera també vam veure assenyalat el paral·lel 26, el paral·lel 26, 6 pelat, 26 sud. I vam pensar que podia estar relacionat amb una cosa que vam veure aquí a Geraldton. A Geraldton resulta que hi havia un memorial d'un naufragi d'un creuer a la Segona Guerra Mundial, el Sydney II.
el 19 de novembre del 1942. Es va enfrontar amb un creuer alemany que es deia Cormoran i va morir tota la tripulació, que eren 645 persones. I aquí hi ha 645 gavines. Si ho veieu, això són gavines. N'hi ha una per cada persona. Aquí veiem una altra part del memorial, que és una estàtua d'una dona esperant els seus familiars. I com que aquesta catàstrofe va passar al paral·lel 26 graus, 14 minuts 45 segons sud, van pensar que potser era degut a això. Ah, per cert, una cosa, dels morts dels alemanys també es va enfonsar el barco alemany i no en deien res, clar, eren dels altres. El barco alemany també es va enfonsar el Cormoran, eh? I és que aquest mes commemoraven les víctimes australianes. I des de llavors, quan vam ser aquí, vam veure que en realitat el paral·lel 26 era per això. Ho marcaven perquè és el que travessa Austràlia pel mig, d'oest a est, i que llavors separa els territoris del nord territoris, del South Australia, del sud d'Austràlia, que per l'edat és el que separa aquests dos estats. Els altres no correspon, però aquests dos sí. I com que es representa que és el paral·lel central, doncs bueno, nosaltres vam anar aquí, els moltes aquí. Doncs quan passàvem per la carretera també ens el van marcar, el paral·lel 26. De fet, aquesta costa oest d'Austràlia, aquesta costa, està plena de naufragis perquè hi ha molts esculls coralins. De fet, hi ha una barrera de corall que en diuen que és més important i molt més ben conservada que la gran barrera de corall d'aquí de l'est, perquè aquí hi ha molt poc turisme i diu que és potser tan grossa o més, van dir. No sé si és ben bé així, però d'esculls n'hi ha la tia d'esculls coralins. És clar, això fa naufragis. Un d'ells era el d'aquest, un poble que es deia Cervantes, perquè hi havia un balaner, era un barco balaner nord-americà que va naufragar el 1844, aquí. I a l'entrada del poble hi tenien aquest panell, que hi ha els personatges del Quixot i el barco que va naufragar. Anava a vela encara, el 1844. Era un balaner. Ja havia anat altres vegades aquí a Austràlia, però una d'aquestes va naufragar. O bé, l'Odissea, que va passar al Batàvia, un vaixell holandès, que el 4 de juny del 1629 va encallar aquí amb uns esculls, o sigui, no es va ni enfonsar, perquè n'hi ha fondària, va quedar encallat. I què va passar? Que hi havia 208 supervivents i com que no tenien menjar i això, alguns van fer una expedició, van intentar arribar al continent, va haver-hi molts follons, va haver-hi motins, morts, van penjar els altres que van quedar, va haver-hi una desgràcia terrible aquí. El Batavi, es deia. I això, aquests esculls són de les illes Abrollos. Abrollos ve del portuguès, que vol dir obre els ulls. Abrollos, obre els ulls perquè no t'encallis en els... I es diuen les illes Abrollos, que n'hi ha 122, formades per esculls de corall, que les van poder sobrevolar. Veus aquí una avioneta, les vam sobrevolar. Espectacular. Inclús vam aterrar en una d'elles. Aquí estic aquí de copilot. I aquí és l'avioneta. Allà és un altre lloc d'interès relatiu. Era el Museu de l'Espai de Carnarvon, una altra de les etapes que vam fer. Aquest Lord Carnarvon, que és el que té el nom d'aquest poble, és el que va finançar l'expedició d'en Howard Carter, que van descobrir la tomba de Tutankhamon. Era el Lord Carnarvon, que precisament, no sé si algú escolta el búnquer, van fer la biografia d'aquest tio no fa gaires dies, bueno, fa potser un mes o dos, i va sortir el poble aquest d'Austràlia. I dic, uita, ja en vam anar nosaltres. I aquest, doncs, això, va finançar. I llavors, és el nom del poble. Aquí, als anys 64 i 65, van llançar uns coets, aquí es veu, però després va deixar de ser operatiu. I ara és un museu, però és més turístic que científic. Científicament no té massa interès. I per fi anem al gra, el que ens va portar aquí a l'eclipsi. Dins del continent australià, l'eclipsi només es podia veure, com veieu, això és la franja de foscor. Com veieu, el continent australià només es podia veure aquí on va anar. Va venir just, va passar raspat. Un altre lloc que es podia veure era, si no volies anar al mar, esclar, era aquí a Timor Oriental. I l'altre lloc era Papua, aquí a Papua, Papua Occidental, sí. Però aquesta és la que és d'Indonèsia, aquesta és la que hi ha una mica de mal rotllo. Però bueno, aquests dos llocs tenien una pluviometria molt probable que plogués. Llavors es van decantar per aquí, perquè aquí el clima era ideal per poder l'eclipse. Si acostem una mica l'imatge, veiem que Exmouth queda aquí bastant a prop de la centralitat i el lloc que vam anar a observar és aquí. Aquí és on vam anar a observar l'eclipse, en un camp que vam preparar. Vull dir, queda bastant a prop de la centralitat, perquè això és el límit d'eclipse total, des d'aquí fins aquí.
Això és la zona fosca, però l'altre ja és per, només era parcial. Després, normalment quan hi passa un eclipsi total així, hi ha bastanta expectació. I, per exemple, aquí veiem aquest restaurant que deia que tancava per una hora, de les 11 a les 12 tancava per poder veure l'eclipsi. Llavors també hi havia cartells, recomanacions que estalviessin aigua perquè hi havia molts visitants, que estava molta més aigua de lo normal, i també recomanacions per a la gent que no estava acostumada als tròpics, això ja era zona tropical, recomanacions per la llum i per altres coses. Després els mitjans de comunicació també se'n feien ressò, aquest dia el Midwest Times, i dedicava diverses pàgines a aquest diari. Com hem comentat abans, com que no hi ha oferta hotelera aquí, van aixecar un campament per poder fer quebre la gent. Aquí teníem, nosaltres teníem una assignada, una tenda per cada dues persones, amb dues cadires a fora i dues lliteres. I després també teníem una petita carpa, que era una zona comú, que hi havia una nevera amb una mica d'aigua i això, i per fer reunions també això. Evidentment, estava ple de caravanes, a part d'això hi havia caravanes i autocaravanes per tot arreu, a part de les tendes, que ja se'n veu alguna, aquí se'n veu alguna, però era bastant extens, era bastant gros. Després aquí hi havia lavabos, ja es veu, femenins i masculins. Aquests lavabos tenien un problema, que resulta que anaven com a l'avió per sistema de bomba de succió elèctrica. I què va passar? Que van, com van tancar els generadors, a les 10 van tancar els generadors, i com us veu, podeu imaginar, es va organitzar un merder, literalment un bon merder aquí. Sort que alguns van descobrir uns altres, que eren amb bomba de pedal mecànica, i aquells anaven sempre, perquè no estaven corrent. Aquí podeu veure com els netegen al dematí, com els buiden, i aquí això és, hi havia uns pocs llums que es carregaven les bateries amb energia solar, però esclar, al cap d'unes quantes hores, abans de mitjanit ja eren apagats, la bateria s'havia acabat. O sigui, allà, em sembla que allà a la 1 de la nit ja no anaven. Bueno, de totes maneres, al haver-hi poca llum, el cel es veia molt bé, aquí encara no s'ha acabat de pondre el cel es veia molt bé i vam poder veure la Creu del Sud, la nebulosa del Sac de Carbó i les estrelles que Alfa Centauri, Hadar, Canopus, que no es poden veure des de l'hemisferi nord. I cada vespre els veiem, perquè hi havia molt bona visibilitat. Aquestes són les coordenades exactes del punt d'observació. 22 graus, ja ho veieu, 22 graus Bico Sud i 114 longitud est, que normalment complien les condicions per veure que l'hem vist amb la totalitat. Però sempre és costum d'anar el dia abans a mirar el lloc d'observació per si hi hagués algun impediment d'alguna muntanya, algun obstacle, alguna cosa que no... Llavors vam anar-hi i no es van deixar entrar perquè encara estaven muntant. Però esclar, vam veure, hi havia el mar aquí al costat, i tot pla, i vivia tot de carpes, això vam veure que no hi hauria pas cap problema. Vull dir que... Però sempre anem, si podem, anem a mirar-ho perquè no hi hagués cap sorpresa. Després, això sí, el dia abans també, a la carpa aquella que us he dit que ens van assignar una petita carpa, vam fer una explicació dirigida sobretot amb els que s'estrenaven, els que no havien vist mai cap eclipse, bueno, a tots, però especialment amb ells. I també per explicar els aparells de mesura que vam utilitzar. Anemòmetre, termòmetre i higròmetre... Ja ho faig aquí amb el dit, si no... Anemòmetre, termòmetre i higròmetre i luxòmetre. Estelada i això, aquesta manta verda, aquest trap verd era per veure ombres volants, que en aquest cas no es van poder veure. El dia de l'eclipsi es van llevar a negra nit, ben d'hora, perquè altres vegades hi ha abusos de trànsit quan hi ha eclipsi, això. Però aquí, en aquest cas, no vam pràcticament sols per la carretera. A l'arribar al camp, com que ens vam llevar d'hora, vam poder triar el lloc. No hi havia gaire gent aquí. Aquesta foto ja feia un rato que hi érem, vol dir que vam poder triar bastant el lloc. Muntem la paradeta amb els aparells de mesura, el solarscope, que és això, aquest aparell, que això simplement és un senzill projector, quasi és una eina escolar, però funciona, és molt efectiu, i la gent, tothom s'interessa i amb què és, es veu el sol projectat a l'altre cantó i es veu perfectament la projecció del sol amb una superfície plana. I aquí en Lluís donant les últimes instruccions perquè ningú es perdi res, no es passi res per alt. Aquí es pot veure els prismàtics amb el seu filtre solar, com podeu veure, i aquí darrere es veu el mar, veus el mar que era aquí, una mica de tros. El lloc es va omplint i tothom comença a muntar els aparatos. Veus aquest, una càmera, telescopis, i aquí càmeres i invents varis, casolans. El grup nostre també,
aquí hi ha en Jaume, que des de Jaume, que portava una Canon EOS R i Zoom 28-300, amb un duplicador. Això em diuen que és l'equip que duia. I aquí en Josep, aquí present, amb la Nikon Coolpix P1000. I els que no porten aparells, doncs, amb filtres a les ulleres, a simple vista. Però des d'una hora abans ja s'han començat a prendre mesures. Cada 5 minuts prenem mesures d'allò que hem dit d'aquells aparells, temperatura, humitat, el vent i, i la lluminositat. Aquí hi ha la Rosa apuntant, en Lluís, jo concretament cuidava de l'oxòmetre, que el teníem, aquí no era retratat, el teníem amb una espècie de sombrilla perquè... No pot anar al sol directe perquè llavors es dispara i no marca, no té l'escala suficient per poder marcar. Es posa sota una sombrilla per tamisar la llum. Doncs aquí es va apuntant, anem prenent cada 5 minuts, quan falta poc em sembla que era cada 2 minuts i al moment de la totalitat deixem de prendre perquè és per disfrutar de l'eclipse i passem. Després ja veurà els gràfics que s'interrompeixen al moment. El que sempre suscita més expectació i preguntes és l'anemòmetre. Aquí en aquest moment no hi havia ningú, però moltes vegades amb això la gent té molta curiositat. Mentrestant, el més important per això és observar el sol, amb filtres, que tothom observant, amb càmeres amb filtre, amb filtres, tothom amb filtres, o fotografiar-lo, també, amb filtres, evidentment. I arriba el moment. Aquí, el primer contacte és quan la lluna ja comença a tapar el sol, que era a les dues de hora, temps universal, era a les 2 hores 4.031 segons, hora local 10 hores 4.031 segons, i a Catalunya era a les 4 de la matinada 4.031 segons. I llavors la lluna anirà tapant a partir del primer contacte, la lluna, entre el segon i el tercer contacte, es produeix el màxim, que encara faltava 1 hora 25 minuts 46 segons, perquè hi hagués el màxim. Aquesta foto, aquí, ja veiem la foto d'en Josep, és una mica després del primer contacte, quan ja s'aprecia la petita mossegada de la lluna. És molt difícil a simple vista, en moment exacte. Hi ha una espècie de competició, tothom, ja ho veig, amb qui ho veu primer, amb les ulleres o amb càmeres, però és molt difícil precisar el moment exacte, perquè, esclar, comences tangent, allò just. Però, bueno, aquí, com ja, així es veu clar, perquè ja ha passat una mica després del primer contacte. També es poden apreciar unes taques solars que es veien aquí. I aquí una seqüència de la parcialitat, la primera parcialitat, que es va tapant una mica més, es va tapant fins que arriba el segon contacte. Hi ha dues parcialitats, la de que es va tapant i després la que es va destapant, que duren bastant. A mesura que es va enfosquint, es va tapant el sol, al principi l'ull no nota res, pràcticament. Però no sé si veieu aquesta seqüència, la tercera foto, ja es veu el cel com va canviar de color. Quan hi ha falta poc per tapar-se, dona llum cendrosa com quan hi ha un incendi, quan hi ha un incendi forestal a la vora que fa aquella llum cendrosa, es fa aquest tipus de llum. Ja sembla que passa alguna cosa, ja sembla que la cosa s'està... Té una sensació així, d'excitació. I el moment esperat, fora filtres, i a gaudir de l'espectacle. Aquí tenim una foto d'en Josep, es veu la corona solar molt brillant en aquest cas. I llavors hi ha aquest altre, que no sé, és d'un del grup, no sé si és d'en Jaume o de qui és, no sé de qui és. Pot ser d'en Jaume, no sé de qui era. La va enviar algú altre. No sé, potser la va enviar algú altre. Aquesta aquí es veu en protuberàncies solars, que això penseu que això, aquesta protuberància solar, això és més gros que la Terra, eh? Vull dir, és més llarg que tot el... I que hi ha la Terra aquí dintre, eh? És una animalada. I aquí sembla que es veu una mica de perles de Bailey, molt poques. En aquest ja ho explicarem el per què, en aquest eclipse hi havia una corona molt brillant, però molt poques perles de Bailey. Després explicarem el per què. Aquí tenim... aquesta foto sí que és molt curiosa, és des de l'espai, i es veia a la Terra, a la zona que estava passant l'eclipse, es veu això, suposo que és de la NASA, m'imagino, no sé des de quina sonda està tirada, però ha de ser bastant lluny de la Terra. Deu ser una sonda que ho va tirar, potser és d'aquella que volta la Lluna, no ho sé. No sé, no em vaig assabentar de quina era, però és espectacular la foto aquesta, no sé si ho veieu, que es veu tota l'ombra de l'eclipse, des de l'espai. No pot ser l'ISS, no? No, perquè jo crec que es veu a la Terra, quan veus les fotos de l'ISS, és de molt més a prop, això és més lluny, molt més lluny que l'ISS. Després, aquí tenim l'anell de diamants, era de sortida aquest. Aquest anell de diamant n'hi ha dos, o sigui, hi ha
un de, aproximadament el segon contacte i un aproximadament el tercer, vora el tercer contacte. Aquest va ser el de sortida, el de tercer contacte va ser espectacular, perquè va fer com un flash de cop i la gent va fer un crit col·lectiu. Un flash així, de cop va estar molt bé. No es pot explicar, això s'ha de viure. En aquest cas, la totalitat només va durar 59 segons, no era dels més llargs. Naturalment passen volant i ràpidament ens hem de tornar a col·locar els filtres quan surt això ja, si volem seguir l'eclipsi parcial fins al final, fins al quart contacte. I la gent aquí ho celebra amb petons i abraçades, com podeu veure. Des de Catalunya, malgrat l'hora, sabem que alguns companys de la Comissió Astronòmica de Sabadell ho van seguir a través d'internet. I aquí és TV3, l'any demà, que ho van ensenyar des d'Exmouth, van ensenyar l'eclipse a l'Espai del Temps. Que avui ja sabeu que l'Espai del Temps sempre fan coses d'astronomia i van ensenyar l'eclipse. A la segona parcialitat, al quart contacte, la majoria de la gent es relaxa i inclús n'hi ha que endrecen els estris i comencen a marxar. Nosaltres no, com us he explicat, seguim prenent mesures de les quals han sortit aquestes gràfiques. Interrompudes breument al voltant de la totalitat. Veu, això que està interrompit és que en deixem de prendre mesures. La temperatura té un comportament dins de l'esperat. A mesura que es va tapant, baixa una mica, però no gaire, perquè això estava en zona tropical, eren 11:45 del migdia, vull dir que no va baixar gaire. I llavors, a la que es torna a destapar, puja ràpidament i recupera. Si no hi hagués hagut l'eclipse, el gràfic hauria fet més o menys això. I això és el que ha causat l'eclipse. Després, l'humitat... L'humitat no té un comportament... No té un comportament significatiu. Va? Com que estàvem al costat del mar, jo crec que si no hi hagués hagut eclipse, hagués fet el mateix, vull dir, no es veu gaire. El vent sí, el vent, jo l'explicació que jo penso que va passar, es va anar calmant i va desaparèixer. Jo crec que és perquè, com que el vent normalment, el sol escalfa l'aire, puja l'aire calent i com que té el mar al costat, entra la marinada. En aquest cas, al no escalfar-se tant, perquè no hi havia el sol més fluix, no va pujar i portant l'aire de la marinada es va parar. Jo diria que és la sola explicació, però m'ho he fet jo, no sé si científicament és veritat o no. I amb la llum també fa alguna cosa esperat. O sigui, la llum evidentment baixa molt ràpid i després recupera i també, si no hi hagués hagut l'eclipse, segurament que la curva que s'ha fet així, que s'ha fet continuar. Ja he dit que les ombres volants no les van poder veure, i tampoc gaires perles de Bailey. El que no si no falla mai és això, és el fenomen del pinhole. Amb una espumadera, llàstima aquesta foto va quedar una mica desenfocada. Va quedar desenfocada, però no em vaig trobar cap de ben enfocada. Aquí es veu, per cada forat de l'espumadera projecta l'eclipse i es veu, és el fenomen conegut. Això no falla mai, aquest sempre es veu. Si no està núvol, no falla. Llavors, hem dit al principi que aquest era un eclipse híbrid. Aquí es pot veure quan comença l'eclipse, aquí, és anular. I quan s'acaba, també és anular. I aquí el lloc central, ja us hi trobo, aquí la centralitat és total. Ja, un segon. I això és perquè, una cosa, com que els diàmetres del Sol i la Lluna, aparents, eren molt iguals, per això va fer que no hi haguessin... que hi hagués la corona molt brillant i que no hi haguessin pràcticament perles de Bailey. Les perles de Bailey és la llum que passa amb les cordilleres entremig de les muntanyes de la Lluna. Passa la llum entremig. Si el diàmetre ho tapa, doncs ja no passa llum, no hi ha perles. Això ho va explicar l'Eloi Cordomí a TV3. Veus, l'eclipse, aquí al principi i al final, està la Terra, la superfície de Terra una mica més lluny que no pas el central. Què passa? Que el diàmetre aparent de la Lluna és més petit. Quan ens allunyem una cosa, es fa més petita. I llavors no l'acabava de tapar tot i feia eclipse anular. Només tapava el centre, bueno, bastant tros del centre. I, en canvi, aquí al mig era total. I aquí que t'ho va explicar, gràficament aquí es veu prou bé. Llavors, fa molts anys que els humans s'han desplaçat a fer expedicions d'eclipsis. Aquí hi ha el cas del famós Capità Cook, que va viatjar als mars del sud entre els anys 1768 i 1771 en el seu primer gran viatge, per veure a Tahití el trànsit de Venus el 3 de juny de 1769. Aquesta expedició també va descobrir i cartografiar part d'Austràlia i Nova Zelanda. Va fer uns viatges que va descobrir molt aquest en Cook. Llavors s'han fet gravats i segells commemoratius
Aquí ho posa, veus, Trànsit of Venus, Tahití, 3 de juny del 1769, i també s'han fet monedes d'aquest trànsit de Venus. Un altre exemple, que aquest és molt destacat, el 1915, Albert Einstein va publicar la teoria de la relativitat general, però resulta que en aquell moment estaven en plena Primera Guerra Mundial i no hi havia molta gent disposada a escoltar un científic alemany, precisament. Però l'astrònom i pacifista britànic Arthur Eddington sí que ho va fer i se'l va creure. Però faltava demostrar aquesta teoria, que implicava la desviació de la llum a causa de la gravetat. I preveient l'eclipsi total del 29 de maig de 1919, 4 anys després, es va unir a l'astrònom reial Frank Dyson per enviar expedicions a Sobral, al Brasil. Aquí es veu l'eclipsi, feia aquesta trajectòria. Van enviar aquí a Sobral, al Brasil, i la Illa Príncipe al Golf de Guinea. Van enviar 2 expedicions. Per poder fotografiar les Híades en aquell moment estaven... la llum de les Híades passava molt a prop del Sol. Però, esclar, amb el Sol engegat, diguéssim, no hi havia manera de fer medicions ni res, i més aquella època. Ara sí que es pot fer, però llavors no es podia. Resumint, que amb enormes dificultats ambientals i atmosfèriques, per exemple, he llegit una mica la història, es veu que aquí, a l'Illa Príncipe, es veu que havien d'espantar els monos. Bueno, només van aconseguir 2 plaques, unes plaques de vidre, només van aconseguir 2 plaques bones aquí. Perquè llavors aquí també, a Brasil, també van aconseguir unes quantes més, però van tenir molts problemes. Aquí és el telescopi de Sobral, es van tenir unes tendes, llavors, aquest telescopi, i això és la corona que van retratar. Bueno, total, que van poder mesurar, van fer un promís de les dues, van poder mesurar les desviacions. Això és la posició aparent i això és la real. Van poder demostrar que la llum, la gravetat del Sol la desviava. I van fer un promig de 1,8 segons d'arc entre la posició real i l'aparent. I van demostrar la validesa de la teoria d'Einstein. No cal dir que això va canviar el paradigma de la ciència i va significar un abans i un després en el prestigi del genial científic de l'Einstein. Això va ser molt important. Vull considerar que molt important aquesta expedició perquè es va poder demostrar la teoria de la relativitat general. I per anar acabant, parlant de coses curioses, l'eclipse, altres vegades s'ha observat, els animals tenen uns comportaments estranys, per exemple, uns ocells que busquen per dormir, uns xais que s'ajauen, però en aquest cas no n'hi havia d'animals a prop. El que sí que vam poder veure és l'efecte que fèiem els humans, aquests dos van aprofitar per casar-se. Sí. Llavors aquí tenim una foto de grup al Tròpic de Capricorn, ja per anar despedint. Llavors el dia abans de marxar cap aquí, vam anar a fer un tast d'una degustació de vins en una finca que produïen vins. I aquí amb un brindis us convidem el que vulgui l'any que ve, no, aquest any, el 8 d'abril d'aquest any hi ha l'eclipse total a Torreón de Mèxic, anem a veure la Torreón de Mèxic, i aquest durarà quasi bé 4 minuts i mig, que serà molt més llarg. I bueno, ja està, moltes gràcies per l'assistència i sembla que he acabat d'hora. Bueno, si m'ha de preguntar alguna cosa, no és res científic ni res, vull dir, però si es fa. Si teniu alguna curiositat, alguna cosa? I si no, doncs res. Digues. De la? Sí. Ah, fet, ja em si recupero el... Ja em si recupero el gràfic, sí, ja em sembla que hi ha... És que en el gràfic es veu, que sí? Sí. Ja ho veurem. Sí, diu que amb l'estona que va durar tota la parcial, la temperatura 15 graus, mira, aquí ho posa, veus? Estava 27... Espera, ja em si agafo el retorn... Aquí. 27 graus, veus? Va anar fins que 28 i alguna cosa. Va baixar aquí a 26, 25 i mig... Aquí va baixar fins a 23 i mig i va tornar a recuperar fins a quasi 29. Sí. Sí. Sí, sí. Aquí es veu els valors. Havia fixat. Aquí hi ha les hores, veus? Aquí hi ha les hores i aquí temperatura. Passa que no he mirat els valors, però... Saps que no ho havia ni mirat? Sé que feia... S'estava bé amb màniga curta i no feia pas fred.
quan el sol, perquè tenia molts pendals, sí, sí. I això són metres, metres per segon, crec. El vent, això són metres per segon, eh? Vull dir, crec que eren metres. Que eren metres per segon, el vent? El vent mesurava metres per segon. I això són lux, lumens, no sé, de la luminositat. Però esclar, aquí, si ficaves el sol directe, blum, me passava dels 50.000. No, l'aparell no podia medir. Bueno, doncs res. Els que anaven amb el telescopi d'angles, què anaven, sí, a fotografiar ben bé? Bueno, el sol. Ja, però vull dir, veurien... Bueno, la corona, la corona solar... Sí, allò que hem vist, aquelles fotos que hem vist, això, aviam, sí. Era la... Sí, però vull dir, era... es veuria molt a la vora, no? Sí, bueno, esclar, gent, segons l'equip que portessin, això es podia veure amb més detall, més gros, potser aquestes fotografies veies més... Clar, aquí hi ha la tecnologia i la perícia de cada un, pot fer virgueries, eh? Vull dir que... Concretament el de Xile, hi havia aquell noi, aquell de Llagostera, que va fer unes fotos impressionants, que m'es deia Amat... Lluís. Fotia un noi que tenia... Seria molt, fotografiava de tot aquest, fotografiava fotografies de natura, de tot. I va fer unes fotos de l'eclipse que vam quedar agrativats, vol dir que segons quin equip i si en saps, treus unes fotos impressionants. Tant, clar, la més espectacular és del total. Els altres, esclar, els altres, això de la... Especialitat també són maques. Ai, això les hem posat aquí, les hem posat juntes, però es podien posar una sencera grossa, vull dir. Doncs això s'ha de posar un filtre, perquè si no el sol tenim... Sí, sí, s'ha de posar un filtre. Doncs això. Aquí hi ha un filtre, perquè sempre em diu l'imatge. Sí, sí. Concretament, quin filtre hi posava? Filtres d'aquells de... Una làmina, vada. Aquelles làmines, com en diuen, aquell filtre? Vader, sí. Filtre vader d'aquells. Però no hi ha de filtres d'aquests, els hem de fabricar. Sí, o sigui... Però que no hi ha ningú que hagi tirat amb hidrogen alfa, ni amb... No ho sabem, no ho sabem. Home, no ho descartis, perquè hi havia tanta gent i tants llocs, hi havia gent que portava uns equips espaterrans. No descartis que hi hagués gent amb hidrogen alfa. En principi eren fil de pel·lícula Vader d'aquesta, la majoria. I després hi havia les ulleres d'aquelles de cartró, que allò no sé el que és, però allò també hi havia gent que s'ho mirava. Nosaltres tenim com un òptic del grup que ens va fer una espècie de pinces aquí a les ulleres, baixem i pugem una espècie de vidres amb el filtre Vader aquest a sobre. I llavors dius, endavant, enrere, amunt, avall. I bueno, fas una pinta rara, però... Ui, aquí em sembla que la meva dona els porta. Espera, que veurem aquell del... Eita, aquí veus? Veus aquests filtres? Això llavors hi ha unes pinces aquí al mig del... on hi ha les ulleres aquí, que llavors fas clac i s'aixequen amb una molla i s'aixequen i veus les ulleres normals. I quan baixes veus, quedes per poder veure el... Sí, sí. Tanta tecnologia, sí, sí. La gent em deixava prou, cosa que ens pararà, moltes solucions casuanes. Sí, hi havia molts invents, eh? Molts invents. Aquell, sí, ara busco aquella de les màquines, sí, Pere. Aquí, veus? Aquí hi ha tot d'invents raros, fets amb suports estranys, hi ha tot d'invents. Aquí em penso que veig... Aquí, sembla que hi havia unes coses fetes... No sé, molts invents. Veies que ho portava el seu muntatge, eh? Vull dir... Ja sol passar. Aquí també es veu el mar, l'havia fixat, que aquí es veu el mar. Estava ben bé al costat del mar, eh? No, sobre la mar, sobre la mar. Vas picar l'entàmera. Aquí, sobre la mar, aquí, sobre la mar. Això, oi, aquí, els esparadraps, i el filtre aquest, no sé què era, però això és el filtre, evidentment. Saps per què són aquests esparadraps? No. Perquè com que fiquem l'òptica tan vertical, sí, són zooms que no es plegen. Ah, vale, esclar, perquè el zoom no actuï. Cap a la gravetat baixaria el zoom. No és per aguantar res. Que els fotògrafs ja ho sabeu, jo que no soc fotògraf ni m'ho havia plantejat, saps? Tira endarrere l'anterior. L'anterior. Veus que el senyor de la camiseta per tots els eclipsis són tarats. Ah, sí, oita. Oita, aquí, tots els que ha vist. No, hi ha gent que és fanàtica, que ha caçat eclipsis per tot el món, eh? Oita. Bueno, vosaltres ja en porteu, quants en porteu vosaltres? Quants? 12. Ja en porten 12. Des que vam començar nosaltres, ja, això és que no dic una droga, ja, quan les distingueries ens ensenyen. Nosaltres vam pegar tots, per circumstància, des que vam començar. Des que vam audicionar, hauríem portat la 14.
Van fallar de l'Antàrtida i... I de Pasqua també. Hi havíem estat allà. Sí. Sí? Jo no. Suposo que hi ha gent que ha filmat, sí. Saps què passa? Que no he portat pel·lícula. Un cop aquí vaig portar el d'Argentina, vaig portar unes filmacions de les narracions dels locutors. I resulta que no se sentien per internet. I llavors dic, saps què? No em complico la vida. Hi havia, per exemple, el bo era els locutors. Mira, que maravilla! Que grandiositat! Aquells argentins que estaven... I el bo... I no es va sentir els d'aquí, els de... No va sentir ningú. Saps què? Ara no porto el film. Però tampoc en tenia gran cosa, eh? Hi ha gent que filma, eh? Sí, hi ha gent que filma. I es veu aquí? Aquí té aquest, veus aquest? Oi, té aquest? Aquest porta una càmera de filmar, veus? Hi ha gent que filma. Aquest sí, aquest filma. La majoria fa fotos de l'eclipse, però sí que hi ha gent que filma també. Sí, a la casa van filmar. Sí, sí. Bueno, si volessis, podries anar tirant seguint. Sí, esclar. Pots mirar els frames, mirar els frames de la pel·lícula i també mirar, tens imatges. Sí, sí. No, i el Bassalles ens va passar, eh? Els 59 segons, sí. El Massalles ho té filmat. Ho té filmat, el Massalles, aquell que anava a 40, aquell, el president d'Àster, diu que els hi va passar filmant, no sé, ja, a Sabadell, hi havia d'això, no va venir. Ah, potser sí, ara que ho dius. Sí, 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 sí. Ja no me'n recordava, no? I és que... Cada vegada em recordo de menys coses. Després, la informació per fer el viatge, hi ha alguna pàgina web, o sigui, d'on... Bueno, aquí els organitza una agència de Sabadell, que es diu Ballestur. Ballestur. Ballestur, que organitza per la repressió astronòmica de Sabadell, i si sí que, doncs, jo em vaig apuntar que no soc pas de Sabadell. Com que volíem anar als Estats Units i aquí al final no es va organitzar, vaig anar i que em va deixar, i sí, sí, i des de llavors que hi vaig apuntar. Però vull dir que sí, vas a... aquests de Ballestur, que són de Sabadell, aquest de Torreón l'ho tenen muntat. Es fa de... No he posat aquí la pàgina perquè per no fer publicitat, però vull dir que ja, si us interessa algú, jo tinc aquí el telèfon. Eh? Però vull dir, no vas a una pàgina web a informar-te, sinó que ja veu anar directament a una agència. Bueno, el que passa que això està treballat junt amb els de la Repressió Astronòmica de Sabadell per trobar el lloc exacte. Es treballa, ell fa la part turística i a la part científica sabia el lloc que s'ha d'estar. Jo veig que a molts llocs hem coincidit amb els de la NASA per molt poc. Amb els de la NASA quasi bé anem a fregar, vol dir que el lloc el triem bé aquesta gent, perquè als Estats Units estaven allà a 2 quilòmetres, allà a Xile també estaven a tocar, vull dir que els de la NASA trien aquell lloc, vol dir que si aquells de Sabadell ho fan, l'Àngel Massaguer, no? L'Àngel Massaguer ho tria bé, perquè dic... Mira, la climatologia, és molt important la climatologia, perquè si és un lloc que plou molt i està molt núvol, pot ser que vagis allà i no vegis res. Llavors, mirar els dies de pluja que hi ha a aquella època, mirar que sigui el centre de la franja, la totalitat, i bueno, que hi hagi unes facilitats logístiques, no? Que hi hagi... Que es va muntar la carpa, hi ha llocs que... No sé. A la Xina, que hi ha de veure no sé quants minuts, 7 minuts, doncs es va ploure tot el món. Va fer fos... Els d'aquí van anar-hi a la Xina, els de l'agrupació d'aquí van anar-hi a la Xina. Que ho van veure. Perquè a Xangai estava tapat. Ens va ploure tot el món. Els de l'Antàrtida tampoc el van veure perquè estaven en un barco. La NASA va anar al centre del continent, que és el lloc més sec del món. Com sabeu, doncs clar, allà no et pots pas anar-hi, no t'hi deixen pas anar. En bases, bueno, no sé si van anar a una base o van anar a un lloc. Això és una logística ja fora de... Els de la NASA van anar al continent, que és el més sec. Els de l'agrupació van anar amb un vaixell, amb unes illes van agafar el lloc de Sotavento perquè no hi hagués moviments per les càmeres, però esclar, van veure que s'enfosquia i es tornava a posar clar, però estava tot núvol. Les 4 hores de matí, doncs sí, sí. Sí, sí. Això que deia, hi ha molta informació. El de l'Esfèroe també, l'Esfèroe també va estar núvol, en canvi des de les Svalbard es va veure, que van venir a veure aquí nosaltres per internet. A les Svalbard van venir aquí a aquesta sala a mirar-ho per internet, que hi havia una connexió directa. L'Esfèroe, en canvi, estava núvol.
Això... Això és informació, ara la gent tenim molt a baix molta informació, que els internet troben moltes coses, i els sí. No ells que faran el seu compte, són tots segons o altres. Però el primer per anar al 2002, ja hi havia internet, la gent no tenia, ni hi havia tant d'informació, ni teníem preparat les coses, ni teníem... Ni la pràctica. Ni la pràctica de res, ni que res. Però Sabadell ja fa molts anys que ho preparen aquesta agència, que llavors prepara la part turística, i el tema de vols, el tema de tot això. Però els primers que s'ha estat dit, a l'hora del lloc, escolti, fins aquí, esclar, a vegades pot ser un viatge de menú, perquè no existeix. El més gràcia és a la carta, és a dir, el titular wow. Aquella. No poden fer un de catàleg, perquè el catàleg no et porta aquell punt on tu vols anar. A vegades sí, però... O això ho vas per lliure, aquest embassall es va per lliure, per exemple. Però no va acabar anant al mateix campament que nosaltres. Ah, al final estava allà? No, no, al mateix poble. Ah, al campament, a dormir, diguéssim. A dormir al mateix campament, però esclar, allà no es podia triar gaire, no, es podia, no hi havia gaire hotels ni res. Però no va moure al campament. Vam anar al campament, al camp d'observació, i va mirar des d'ella. Ah, i va anar-hi ell també. No, no, ell no. Ell des del campament mateix el va veure. Ah, sí, molta gent es van quedar al campament, és veritat això. Molta gent es van quedar al campament aquest de les tendes, el van veure el cotxe des d'allà mateix. No hi havia pas cap obstacle ni res, vull dir que es podia veure des d'allà. Si hi ha un camp d'observació, que si algun lloc es munta per tothom, tens serveis, tens coses, sí. Hi ha l'ambient, hi ha informació... Et donaven el pícnic, hi havia un pícnic per poder menjar. Tens altres serveis, així que... Vas més de ric, diguéssim. Vas més de comodon, vas més de ric. Però hi havia gent que, veus, vas veure eclipses, ho van veure així, hi ha gent que es fot a la cuneta i veu l'eclipse allà a la cuneta. Escolta, es veu. Gent que s'arrama a la cuneta i se'l mira des d'allà, normal, no passa res. Perquè està en un lloc civilitzat, que si passa més un desert, o passa un lloc que hi ha infraestructures, no, ja no ho fem. Hi ha hagut països que han fet. Jo tenia massa per Bolívia, per exemple, i Panamà i això, que passaven zones molt remotes, doncs ja un lloc es van construir una carretera per la crisi i ja els ha quedat aquesta infraestructura. I ja, per això, aprofitant això, han pogut fer millor. Aquesta és molt maca. Exacte. Aquesta m'agrada. Aquesta m'agrada de foto. I de l'aigua mundial no hi havia. Ja. Si vull passar això, si ja s'hi trobaven que hi ha molta gent en un lloc, hi ha països que el govern o algunes organitzacions... Es compta que unes 30.000 persones normalment van als eclipsis. Com un poc poquet, 30.000 persones són algunes gent. Sí, el que passa amb els Estats Units hi havia molta més gent, perquè esclar, allà els hi passava per casa, hi havia tot arreu d'Estats Units, hi havia molts llocs que es podia veure. I tot arreu hi havia gent mirant-te. Si passa en un punt del desert, doncs es fa de ser tota la infraestructura que fa però de Xina no quedaven ben molts d'any de dintre. I no el vau poder veure així. Estava en una ciutat de Sussou. Que ja ens hi ha la poca d'inclinada, i em diu la Venècia xinesa, perquè hi ha canal. No, no. No, no. No, no. No, no. No, no. Ara sí, potser, esclar. No com un que no estigui, eh? Però no, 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 no. Jo crec que no faré anar al viatge de l'Unís a Xina i sense saber què era cop, quan trobar que hi havia la policia de sol. I tot el formal i tens a dir com sembla que és el lloc que va triar l'estat perquè allà sí no ens ho volien veure. Perquè érem els únics estrangers nosaltres. Sí, sí, quan un va deixar d'entrar de quatre i quan tenen vol un dia abans. A Wuhan, això no. No, això no. No sé si era Wuhan, no sé si. No, no, era el capital. A la Xina. Sí, però no Wuhan. O la Xina. Sí, bueno, s'enteres. Un lloc que van de nou per fer les coses. I van fer pobles abans que diuen que per això volien... I ja van fer. I al principi de Xina ja ho van fer per inauguració. Van fer... No, bueno, és per fer els nous. Volia fer grans ocells. No, no, no. Bueno, sí, si hi ha cap més pregunta...